compra d'aquestes urnes, que de moment és un anunci, doncs que faran actuar a la Fiscalia. Us sorprèn? Me'n parleu a mi? Ja, sí, ja ho sabem, que això ho faran. Com a mínim faran això. Com a mínim faran això, no? No saben fer altra cosa. Un govern democràtic i un govern, doncs, que tingués un esperit positiu i que tingués respecte a la població de Catalunya, que tingués respecte en aquest 80% de gent de Catalunya a favor o en contra de la independència, que són demòcrates i volen que les urnes hi siguin i volen decidir lliurement el futur d'aquest país, si fossin respectuosos amb això, aleshores, en lloc, perdó, d'anunciar a la Fiscalia, estarien dient institucions catalanes, veiem-nos, seiem a taula, parlem, negociem, arribem a acords perquè allò que desitgeu democràticament i pacíficament tingui una possibilitat de fer-se sense entrebancs, com per exemple va passar en el Regne Unit, amb Escòcia, o com per exemple ha passat dues vegades a Canadà o Quebec. Això és el que faria un govern democràtic, seriós, d'esperit positiu. Un govern com el que hi ha a Espanya, que és un govern doncs, de tarannà poc democràtic, és un govern en el fons molt autoritari, molt intolerant, un govern de l'ordena y mando, un govern així actua a través de la Fiscalia.